La festa major d'Estiu d'Aiguafreda ha estat marcada per la pluja, però malgrat els inconvenients, només s'han hagut de cancel·lar unes poques activitats. Afortunadament, el Concert Solidari, un acte que celebra cada any i que clou la festa major d'estiu, no ha estat suspès. Aquest concert amb entrada gratuïta permet a la gent fer una col·laboració per renovar l'estoc del Banc d'Aliments de la parròquia. Un altre acte amenaçat per la pluja, però com que està dins de l'església no hi ha hagut problema, ha estat una festa major.